Bones. Un cop passada la festa major, m'agradaria reflexionar una miqueta sobre el paper de l'Església Catòlica en les festes populars a Catalunya, però en especial a Vilafranca. Comencem per dir que és evident que les arrels històriques de la festa tenen un component religiós importantíssim, central i essencial en la festa. Tot i així, al meu entendre, crec que hem de ser capaços de revisar, adaptar les nostres tradicions per fer que tothom es senti el màxim de còmode possible amb aquestes. Si ens hi parem a pensar, té algun sentit que en una societat cada cop més secularitzada, on cada cop hi ha menys casaments per l'Església, menys comunions, on convivim persones de diferents religions, té sentit que es continuï donant aquest tracte de favor a una institució com és l'Església Catòlica? Quan veiem que els nostres representants polítics també treuen a passejar el sant per festa major, aquí s'està donant un missatge claríssim. Aquí s'està dient la nostra religió oficial és aquesta, la catòlica, apostòlica i romana. I això topa frontalment amb una Constitució que defineix l'estat espanyol com a confessional. I encara més amb tots aquells que pensem en un estat laic. Quan cada any fem allò tan carrincló de fer una estampeta pel sant, estem tornant a donar un tracte a favor a l'Església. Cal entendre que aquells símbols que abans eren símbols d'unió, símbols de comunitat, que eren compartits per tothom, cada cop ho són menys. I per tant, cal anar-los repensant i trobar-ne de nous. Així doncs, gloriós Sant Fèlix, que a Vilafranca n'ets patró, i l'any que ve et quedes amb el rector.